aprofitem que ja portem les xancles i estem una mica mullats per anar a fer la següent atracció d'aigua que trobem a Heide Park, que sincerament no sé molt bé què és, però bueno, si ho veieu, hem entrat a la zona de com ensinistrar un drac, així que anem a explorar una miqueta aquesta zona i a provar la següent atracció d'aigua. Aquí tenim aquesta atracció de Zamperla que vam provar l'altre dia a Movie Park, que segurament avui no la tornem a fer. Estem deixant a mà esquerra el segon monorail, que el vindrem a fer molt aviat, però primer, com us dic, anem a aprofitar que estem ja una miqueta mullats per acabar-ho de rematar i fer la segona atracció d'aigua que tenim aquí. Ah, tira aigua, a més, eh? Ah, però quasi no et toca. Des d'aquí, al centre de l'àrea de com ensinistrar un drac, anem a Dragengrotte, la propera atracció d'aigua, que sincerament no sé molt bé què és, així que acompanyeu-me. Umwobenen Feuergeist suchen. Bisher aber leider ohne Erfolg. Doch wir haben natürlich auch noch nicht die furchtbaren, verbotenen Höhlen untersucht. Die Wikinger, die hier früher einmal lebten, glaubten doch tatsächlich, die Drachen seien ihre Feinde. Wären sie nur nach Berg gekommen, wir hätten sogar schon erklärt, dass Drachen die beste Sicht. Sind sie die Drachenmutter und gerade sind wieder Drachenbabys geschlüpft. Das ist seltsam. Ich kann mir keinen von ihnen sehen. Ho pots fer així. Feuergeist gefunden. Und die schlechte, wir haben den Feuergeist gefunden. Das war kein Feuergeist. Ohne Zahn, das ist ein Eisgeist. Er stößt Eis aus. Vielleicht können wir ja damit diesen Hitzkopf abkühlen. Geht ihr nur vor, ohne Zahn und ich bleiben dicht hinter euch. I ja hem sortit de Dragengrotte. No sé si haureu vist molta cosa perquè era bastant fosc, però bé, no mulla, és una atracció pels més petitons, és una atracció de passeig que simplement entrem en una cova i tenim 3 escenes de com ensinistrar el teu drac. Però bé, és molt maco, temàticament jo crec que segur que si ets fan d'aquesta IP ho disfrutes molt. I nosaltres anem a la següent flat que tenim aquí, aquests dracs voladors, Ravnus and Tavnus. Mira, posat amb els xorros aquests. Ahí està. A dalt o baix? Ah, ja veus si no el xorro ni gran. Puja un moment de mierda. Doncs ja hem sortit d'aquesta atracció Ravnus i Tavnus, algo així es diu, i molt divertida. Té un sistema molt similar al de les atraccions de Dumbo de Disney, en el qual tu controles si vols pujar o baixar, amb la peculiaritat que aquí, des de l'exterior de l'atracció, de manera pseudo-aleatòria, anaven sortint xorros i xorros més baix i més alts. Així que tu també pots triar si vols esquivar els xorros d'aigua o, per al contrari, per exemple, jo estava intentant mullar el Dídac. Pot portar discussions si pugeu amb amics, així que aneu amb cuidado, però sobretot és molt divertit. I bé, ara sí que ja ens queden poques coses de les que volem fer i anem a aprofitar que ara també ens hem mullat en aquesta atracció i que encara anem amb les xancles. Estem a punt d'acabar
la volta sencera al parc. Deixem aquí l'altra àrea infantil, Lucky Land, i tornem a entrar a Peppa Pig, ja que al final d'aquesta àrea, just a la sortida, trobem els troncs. Ei. Està relativament sec tot, el qual em dona... Jo no sé per què parlo. Mira el tren. T'has mullat? Jo he aixecat les potes i no m'ha mullat. Jo diria que tots ho tenen, però el que passa és que aquí hi ha poca aigua. Normalment hi ha molta. Segona baixadeta. Ah, que xulo! Hi havia com una zona així d'aigua, però no t'esquitxa. Està molt bé, això. Sí. L'únic però que els hi posaria és el color de la piscina, el plàstic aquest de color blau. Posa el marró. La part exterior marró, la de sota blava, que sembli un riu, però no tota blava, perquè desentona amb l'entorn. Una llàstima perquè està... La resta està molt cuidat. Última baixada, som-hi! Ens amunt! No, Dídac, no! No! Bueno. M'encanta que tinguin les mans encara dels troncs. Ai, doncs fins aquí els troncs. I sortim també dels troncs, ara sí. Última atracció d'aigua feta. M'he mullat una miqueta, però realment crec que moviment intel·ligent per Heide Park a les... Bueno, de fet, una atracció simplement de passeig, i les altres dues, tant els ràpids com els troncs, no mullen en excés. Jo crec que estem a Alemanya, sí que és veritat que hi ha 2, 3 mesos, 4 mesos com a molt a l'any, que sí que ens podem trobar dies com el d'avui, però en general no és així. Per tant, crec que està bé que no mullin gaire les atraccions. I ara passem ja per l'última zona que ens queda per visitar avui en el parc, que és aquest Lucky Land, on tenim Indy Blitz, la muntanya russa més familiar del parc. I el nostre objectiu d'ara és, doncs, anar a dinar. El mateix lloc que ahir ens va agradar, estàvem còmodes, així que hi estava bé de preu. Així que això és el que farem ara. Anem un altre cop cap a la zona de Pirates, que queda just aquí al costat. Amb això ja acabem aquesta volta circular a Heide Park. Una de les altres coses que heu de tenir en compte, que ara hi ha hagut debat entre els operaris dels troncs, és que jo porto el que a Europa es coneix com flip-flops, aquestes xancles de dit, i és molt possible que hi hagin atraccions que no us deixin pujar. Així que si voleu seguir aquesta estratègia de portar un calçat alternatiu per les atraccions d'aigua,
assegureu-vos de que estiguin lligades. Doncs bé, avui hem aprofitat que teníem el got d'ahir i després ens hem agafat una hamburguesa de pollastre. Doncs bé, ja hem dinat aquí, a Pirate Burger, el mateix lloc que vam menjar ahir, i avui hem agafat l'hamburguesa de pollastre. I està molt, molt bona, sincerament. Així que hem disfrutat molt. I ara volem anar en direcció al monorail, el que passarem per Kraken, que la tenim just aquí al darrere. I al matí no l'hem fet perquè tenia molta cua, així que pujarem a Kraken i després anirem a buscar el monorail. Doncs també hem sortit de Kraken i amb Kraken acabem de repetir ja totes les muntanyes russes que volíem fer avui. Per tant, estem bastant contents. La veritat és que en el dia d'avui també hi ha molt poca gent, com en el dia d'ahir, i això ens permet provar totes les coses i totes les rides, el qual era l'objectiu principal d'avui. Així que, ara sí, ha arribat el moment, tornem a anar cap a l'àrea de com ensinistrar un drac, perquè ens queda pendents, que l'hem deixat abans perquè anàvem mullats i volíem acabar de fer totes les atraccions d'aigua, al monorail, el gran. I bé, amb això ja hem arribat al monorail. Això d'aquí tenim l'estació. Anem a veure les vistes que ens ofereix. No estava fent trampes a la feina, saps? Heidepark Resort, Deutschlands außergewöhnlichstem Abenteuer. Rottenblitz, unsere Familienachterbahn direkt an uns vorbei. Ein Danke. Höhe, 60 Metern Höhe und einer Höchstgeschwindigkeit von 110 Stundenkilometern, auch die höchste und schnellste Holzachterbahn Europas, geht es auf unserem größten Spielplatz im Heidepark Resort zu. Von dort aus habt ihr einen fantastischen Blick auf viele andere Attraktionen auf der anderen Seite des Sees. Ehemals 6 Fahrgeschäften sind mittlerweile fast 40 Attraktionen, darunter 30 für Familien mit Kindern und fantastische Themenwelten entstanden. Die Lüneburger Heide haben möchte, wagt sich auf unserem Stream, einen der größten Giro-Drop-Tower der Welt. Spaß und Abenteuer hungrig geworden ist, entert am besten unseren Piratenburger in der Bucht der Piraten. Seht ihr das alte Schiffswrack in Fahrtrichtung rechts? Das ist die Krake, Bringsel seiner Abenteuerreisen, und nimmt euch mit auf den vielleicht außergewöhnlichsten Aufenthalt.
Achtung, es wird wild! Denn in Fahrtrichtung links beginnt der wilde Westen. Aber keine Sorge, durch unser Lucky Land flitzt nur die Kinderachterbahn in Panoramabahn, ist in der Bucht der Piraten, gegenüber der Piratenarena, in welcher die Darsteller des Parks täglich unsere spannende Piratenshow planen. Doncs ja hem sortit del monorail, una de les coses que ens quedava per fer. La veritat és que fa la volta per tot el parc. Et va recorrent totes les zones del parc i sí que és veritat que en alemany et va explicant una miqueta la història de cada una de les atraccions i de les àrees temàtiques. És sorprenent com Heide Park, al final és un parc amb moltíssima història, ha anat evolucionant al llarg dels anys i des del monorail podem veure zones que avui en dia no són d'accés al públic, però que estan decorades o encara tenen coses que antigament realment aquella zona formava part del parc. I un dels exemples que ens ha passat és que just arribant al final hem vist el cine 5D de Ghostbusters, una atracció que sabíem que existia i que se'ns havia oblidat completament. Així que, abans que se'ns torni a passar, entrem aquí a Lucky Land per passar-la de llarg i anar directe cap a aquest cine 5D. No hi ha ningú, no la vols fer? Un waffle dentro. Y a comprar más waffles. Doncs bé, ja hem sortit de l'àrea de l'oest i només sortir a mà esquerra ens trobem l'entrada al cine 5D de Ghostbusters, que indica 5 minuts de cua, així que anem directes. Doncs ja hem sortit del Ghostbusters 5D i, bueno, no és un cine, no és una pel·lícula i quina sorpresa! És una shooter de ride, és a dir, és d'aquestes típiques muntanyes russes que tens una pistola amb les quals vas disparant a pantalles i aconseguint punts, però ambientada amb Ghostbusters. La idea és capturar fantasmes, però a la vegada tot el vagó es mou 360 graus, pot girar completament, ho fa automàticament, anar seguint pantalles i va combinant pantalles amb objectes reals, però m'ha sorprès moltíssim. Una shooter de ride de moltíssima qualitat i molt divertida. I amb això sí que més o menys tenim tot Heide Park fet, així que anem a fer una volta per assegurar-nos que no ens hem deixat res, repetir allò que més ens vingui de gust i ens veurem ja a la sortida. I si hi ha una cosa que el Didac i jo no podem deixar de fer en un parc d'atraccions, si en té, són els tobogans. Aquí tenim una torre de tobogans super alta i els anem a provar. Som-hi, cap amunt. Ai, doncs ja hem arribat a dalt, així que anem a tirar-nos pel tobogan. Hòstia! Doncs bé, ahir vam provar el que fa curves a dalt de tot. Ara hem provat com el que en teoria agafes més velocitat i n'hi ha un que té com rodetes i el anem a provar també, la veritat. Així que tornem a pujar escales. Doncs som-hi. Esperem que surti el Didac. No, papa. Som-hi. Ostres! Doncs fa com mal al cul, no? Oh! Ai! Doncs ja hem pujat els dos tobogans que ens quedaven, perquè ahir, quan el parc va tancar, vam fer l'altre. Ai! I ja està. Ara sí crec que hem fet tot el parc. Més coses ja no ens deuen quedar. Deinetwegen haben wir in der letzten Show gegen Captain Morgan verloren. Es war so knapp. So knapp. Ich hätte mit dem Gold aus der Bucht der Piraten längst über alle Berge sein können. Admiral Lafitte, nun werde ich jetzt mal in den wohlverdienten Vorrat stecken.
Und bitte beeilt euch, es ist gleich Dienstag. Bei uns wird herumgetrocknet gebüttelt. Nicht mehr lange, nicht mehr lange. Hopp! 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 Henry, du irrst dich! Henry! Die Piraten lieben das Gold so sehr, fahren dafür übers weite Meer für der Heimat weg. Doch bei der Fahrt so gemeinsam sind wir stark. Ahoi, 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 an Bord. Ahoi, ahoi, segel mit uns fort. Ahoi, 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 mit uns an Bord. Ahoi, ahoi, segel mit uns fort. Komm zu uns an, komm zu uns an Bord. Komm her mit. Ist das Auge auch verloren, mit Herzen der Gefahr. Stell mich ihnen in den Weg, werd neue Mut entfachen, im Auge des Drachens. Deine Zeit, über Grenzen zu gehen! Es ist an der Zeit, in den Kampf euch zu ziehen. Das ist eine Mauer! Schnauze! Ihr macht ihr euer Leben lecker! Doncs ara sí, des d'aquesta àrea de Peppa Pig ens despedim d'aquest magnífic parc en el que hem passat 2 dies. Hem aprofitat els últims moments del parc per repetir les muntanyes russes que més ens venien de gust. Hem repetit Colossus, Flag de Damonen i també hem vist un show de pirates, com heu vist. Era un show una miqueta de malabars, clown i màgia, que la veritat és que ha estat molt entretingut. I bé, anem a parlar una miqueta de lo que és el parc en si. Un parc que té 9 muntanyes russes, de les quals la immensa majoria són bastant extremes, però muntanyes russes amb molta qualitat. Tenim una dive coaster de B&M que és Kraken, tenim Colossus, tenim Flag de Damonen. Realment muntanyes russes molt bones. És veritat que també tenim les dues Vekomas, la Multilooper i la SLC, que personalment crec que no fan justícia al parc. Però és un parc extremadament complet i compleix perfecte per al target adolescent i adult. Però la veritat és que després de 2 dies també crec que té oferta suficient per als més petits de les famílies, amb les 3 àrees temàtiques, amb totes les flats que trobem, atraccions de recorregut, els monorails. Realment és un parc que té de tot. A la vegada també m'ha sorprès moltíssim com cuida l'ambientació, el detall, la jardineria. És un parc molt bonic de visitar i que et convida a passejar-hi i perdre-t'hi perquè és molt gran. Encarem ja la recta final demà, últim parc d'aquesta ruta per Alemanya. I ara sí, des d'aquesta magnífica entrada ens despedim de Heide Park i ens veiem ben aviat. Adeu!